Soc Gina i a continuació vos llegiré el poema Els cocotes de Makuto de Josep Carner, que pertany a un dels seus llibres, El cor quiet, concretament pertany a la segona secció del llibre anomenada Arbres. Vaig veure un dia a Makuto, per un present de l'atzar, 4 cocotes en rengle aturats davant la mar. Eren sols davant les ones, ben ruixats per la claror, com columnes oblidades o fermalls de l'horitzó. S'expandien en llur èxtasi, com si no els veiés ningú. Espaiats, al cel somreien, tots germans, sol cadascú. Ran de terra ja estorçaven dolçament els sols girats, els ventalls de 30 reines sostenien delicats. Però, patges, fora via, ells van créixer amb tant delè, que sols dees sobre un núvol els ventalls podran haver. Eren 4 i en renglera, contra el blau prodigis d'or, quan seré sota la boira m'assolellaran el cor. Gràcies.